Has vist, Carlota? Allà al fons, aquell estol d'estornells que es perd entre els núvols ataronjats del capvespre. Els estornells sempre volen en grup perquè pensen: si anem junts, cap depredador no s'atrevirà amb nosaltres. Doncs el teu pare i jo som el teu estol. Però ei, que no som l'únic, També tens l'estol de l'Enric i la Marta, que és un estol molt divertit. I el de la tieta Anna, que és un estol molt petit, perquè només el forma una sola persona. Cap estol és imprescindible, Carlota. I si et fa falta, sempre pots buscar-ne un de nou. Estén els braços i gaudeix del moment. Carpe diem! Davant d'aquesta pluja i amb la xafogor que ha fet últimament, a qui li importen unes bambes? Uala, mama! Ara mateix no hi ha res que em destorbi. I si obro la boca? Mira! Puc menjar-me la pluja! Més que bé, doncs avui no caldrà que s'ho pegui.